Caelles ha rebut el reconeixement Ànima per la seva labor periodística explicant sobre el terreny l'actual guerra d'Ucraïna. A Stalin se li atribueix una frase que és un mort és una tragèdia, uns quants milers de morts són una estadística. Els periodistes tenim l'encàrrec d'explicar la guerra, que la guerra és una tragèdia. Això és un consens, això no ho dubta ningú. Per tant, hem d'explicar la guerra perquè ningú en aquest món la pugui convertir en una estadística. I per això fa falta ànima. I per això estic content, molt content, de que me n'hagin donat un bocí de l'ànima que tenen aquí a Mollerussa. L'acte, celebrat el passat 4 de novembre al restaurant Resquitx, va ser presidit per la consellera d'Acció Exterior i Unió Europea, Meritxell Serret. Va estar acompanyada per l'alcalde Marc Solsona i el germà i fill d'Àngel Pujol, impulsor d'aquests reconeixements. Reconeixent aquesta labor, reconeixent la defensa d'aquests valors, és treballar per millorar també i reforçar la cultura democràtica, per reforçar la manera com convivim i, per tant, reforçar també la nostra capacitat de construir una societat més cohesionada des de tot arreu. Premiar amb una persona que ens ho expliqui el que passa al món i que ens ho expliqui no amb una mirada tècnica o acadèmica o estrictament periodística, com podíem entendre, amb una mirada humana a través del periodisme a peu de carrer. I penso que això el Lluís ho engloba molt bé. Avui és dia 4 de novembre. Avui exactament fa 2 anys que va començar la guerra d'Etiòpia contra la regió del Tigray. Avui fa 2 anys. Per tant, moltes vegades, com parlàvem abans de la roda de premsa, hi ha les guerres mediàtiques que són els conflictes que el dia a dia ens bombardegen mediàticament, que són els que toca, diguem que quasi com per agenda mediàtica. Però hi ha moltes guerres oblidades, hi ha moltes realitats en el món molt complex i que no el tenim a vegades prou recordat. I la gènesi de la Fundació Àngel Olaran és també fer i donar veu a aquest conflicte. El missioner està a Bucro, en plena guerra entre la regió del Tigray i la resta d'Etiòpia, comandat pel primer ministre, el Premi Nobel de la Pau. Una guerra de la que se'n parla poc, perquè avui el focus de la mirada està posada en Ucraïna. Però no, per això deixa de ser menys cruenta, amb molts morts per les armes i molt més per la gana i per la misèria. El Centre d'Iniciatives Ángel Olaran va convidar a Hirat Hagos, activista per la pau a la zona del Tigre, una zona assetjada pel govern d'Etiòpia i lloc on es troba i sense poder sortir el missioner Ángel Olaran. D'aquest conflicte en van parlar en una conversa durant el sopar el mateix guardonat Lluís Caelles i la Hirat Hagos. Desde que la guerra en Tigray empezó, ya fallecieron 600,000 personas por masacres, por 120 miles de mujeres fueron víctimas de una violación sexual hecha como una arma de guerra. 2 millones de personas se desplazaron internamente, 70,000 personas huyeron a un país vecino, Sudán. Y desafortunadamente, el peor de todo es que la gente de Tigray ha sido en un bloqueo total, ninguna comunicación, porque todos los medios de comunicación, no teléfono, no internet, todos se cerraron. Las infraestructuras públicas, hospitales, escuelas, universidades, bancos, todo cerrado. O sea, el gobierno de Etiopía usó una destrucción y saqueo total de lo que toda la gente necesita como arma de guerra. Estas son las consecuencias. Y hace 2 días tuvimos unas noticias que por fin hubo un acuerdo de paz, que esperamos que esto nos permite por lo menos mandar dinero a nuestra familia, mandar comida y medicina para aliviar un poco de todo el sufrimiento que han pasado en los 2 años pasados. També es van fer reconeixements al col·lectiu sanitari de Mollerussa, a la comunitat religiosa de Germans de la Salle, al Club Patí Vilassana i a la Maria Camarasa per la seva tasca com a voluntària durant més de 50 anys en diferents entitats municipals.